L'exposició d'Estasparà que presentem és una exposició homenatge a Eusebi Sempere. N'hi ha 47 autors, a part de Sempere, que tenen una obra, cada un representant una miqueta això, l'amistat que es va unir durant una època. Les obres, la primera, la més antiga, data de 1963, que és de Vicente Vela, i la més recent, de 2010, de Francisco Farreras. Com ha dit el regidor, n'hi ha molta varietat de tècniques, no és la tècnica ni és tampoc l'època el que s'ha reunit, sinó més bé una qüestió d'amistat i de relació personal. I gràcies a tots per vindre i estar així esta vesprada amb nosaltres. Gràcies. Ara, envoltat d'amics i de les seues obres, l'abstracció lírica viatja pel cel de 3 generacions. L'ull que sempre veurà més enllà de la simple visió. Guaixos geomètrics sobre paper canson negre acomiadaren la figuració. Formatgers de llum i color que desafiaren el moviment. La gravitació deformada a la retina bifurcada en 3 dimensions. Disposar d'una mostra com aquesta, formada per 47 artistes que han dedicat una obra a Eusebi Sempere, per a nosaltres és una oportunitat única poder-la oferir a tots vosaltres. Un artista de la nostra comarca, vinculat a Alcoi, de fet va viure durant alguns anys a Alcoi, però com els grans artistes, un artista que pertany al món, un artista internacional, reconegut, volgut i apreciat per tots. I correspon agrair al que ha sigut còmplice, el que ha sigut responsable i el que ha fet possible, entre altres, este treball d'estos anys, que és en Toni Miró. Gràcies pel teu compromís amb la nostra cultura, amb la ciutat. Gràcies per ajudar-nos, per estar ahí, per dedicar temps, esforços, per a formar part sempre d'aquest gran projecte cultural que entre tots hem fet possible durant aquests anys. Moltes gràcies.